aquesta primera part. Com serà aquesta vida quotidiana que tant anhelem? Serà com l'havíem conegut fins ara? I des del punt de vista econòmic, com serà precisament? En volem parlar de tot això amb el catedràtic d'Economia de la Universitat de Columbia, el professor Xavier Sala i Martín. Professor, bona nit. Hola, bona nit. Com estem? Molt bé. Veig que s'ha posat avui l'americana, per estar en directe al programa. Sí, és que avui no estic a casa. L'altre dia estava dins de casa, sí, diguem, sí. I no anava bé anar a l'americana, i avui estic. Molt bé. Això és, l'americana és una mica de vida quotidiana, professor? Aquesta vida quotidiana que tant anhelem. Com està anant la desescalada, per cert? Bé, jo també he hagut de canviar de vida. Ja sabeu que jo, diguem, viatjava molt sovint des de Nova York cap a tots els països del món, i diguem, de sobte m'he quedat confinat i no puc viatjar, però he hagut de fer les classes a través online, fer conferències online, tot ha canviat. I de fet tot això ho feia sense americana. Em sembla que avui és el primer dia en bastants mesos que poso la disfressa de treball. Vist ara en perspectiva, amb aquests dos mesos i escaig amb els que fa que estem convivint amb aquest virus, vist tot el que hem passat, què no s'ha fet bé, professor? Home, jo em sembla que és obvi que no ho hem fet bé, moltíssimes coses, però deixa'm que comenci parlant de les institucions internacionals que figura que eren les que ens havien de protegir de que això no passés. Fixa't que des de la Segona Guerra Mundial ens vam organitzar el món amb una estructura política que bàsicament el que feia era tenir unes institucions molt properes, que eren els ajuntaments, o el que a Espanya són comunitats autònomes, o als Estats Units són els estats, o a Alemanya els Länder, que gestionen els problemes molt propers, l'educació, la cultura, la llengua, el trànsit, la gestió dels hospitals, etc. No? Però després teníem una sèrie de problemes globals enormes, com, jo que sé, el canvi climàtic, el terrorisme, el ciberterrorisme, és a dir, teníem tot de problemes globals, gegants, que com que no el podíem gestionar diguem, a les institucions petites, doncs fèiem cooperació entre molts països per gestionar aquests problemes globals. Aquí teníem les Nacions Unides, el Fons Monetari Internacional, el Banc Mundial i l'Organització Mundial de la Salut. Llavors, al mig teníem diguem, els estats-nació, que havien sigut molt importants al segle XIX, però que d'alguna manera havien quedat, diguem, massa grans per tractar... Estats-nació, vull dir Espanya, Itàlia, França, que eren massa grans per gestionar els problemes petits, però eren massa petits per gestionar els problemes grans, però en canvi eren els que manaven a tot arreu, manaven cap avall i manaven cap a dalt. Doncs bé, aquest sistema ha fracassat d'una manera estrepitosa, perquè, entre altres coses, per exemple, ni tan sols tenien el problema del virus en el radar. És a dir, si tu mires a totes aquestes institucions internacionals, si és Nacions Unides, Banc Mundial, el que sigui, si tu mires, totes aquestes institucions tenien departaments de riscos que havien d'avaluar la probabilitat de que hi hagués un gran risc global i que havien de veure l'impacte econòmic que tindria un gran risc global. I si tu mires els informes que havien fet al gener, quan ja el virus ja estava aquí, o quan encara no havia arribat, o encara no sabíem que havia arribat, totes parlen dels grans problemes que ens enfrontem a la humanitat. Totes deien, jo què sé, el canvi climàtic, les tormentes associades amb el canvi climàtic, la deforestació, el terrorisme internacional, una possible crisi financera, la inestabilitat causada per alguna guerra possible a Corea del Nord o a Iran. Cap d'elles posava com a prioritària, com entre les 10 o 15 o 20 més importants, un virus, una pandèmia. Cap d'elles ha sigut capaç de gestionar, sinó de fins i tot advertir-nos de que això era una possibilitat real. Sí que hi havia gent que ho havia dit, el Bill Gates, en el seu discurs del TED de l'any 14, sí, però les institucions internacionals que figura que són les que s'han de protegir de tot això han fracassat monumentalment.
clar, però això diu molt poc, no?, d'aquestes institucions que han de vetllar precisament per fer previsió, no?, diguéssim. Ara vostè, professor, comentava que el mateix Bill Gates en un TED Talk ja parlava de que la propera guerra que s'hauria de combatre no seria amb armament, com l'havíem conegut fins ara, sinó que seria un virus, no? I tot i això, l'OMS, de la qual vostè parlava ara des de l'inici, feia tuits dient no precisament això, no? Sí, sí, o sigui, l'Organització Mundial de la Salut, per exemple, no ens va advertir d'això, però no només no ens va advertir d'això, sinó que, diguem, va cometre errors catastròfics, diguem, per culpa de no comportar-se com una institució internacional. Per exemple, tu ara mencionaves els tuits. El 10 de gener van fer un tuit, 10 de gener, dient que deia que no hi ha evidència científica que digui que el virus es pot transmetre entre humans. Això era el 10 de gener. I per tant, deia, la gent de Wuhan, que era on ja se sabia que hi havia el virus, pot viatjar tranquil·lament. 10 de gener. Entre el 10 de gener i el 23 de gener, que és quan es va confinar Wuhan, 14 dies, dues setmanes, la gent de Wuhan va viatjar per tot el món. Clar. Desenes de milers de persones van viatjar per tot el món escampant el virus. Per què l'Organització Mundial de la Salut va dir que podien viatjar? Doncs perquè tenien un informe de la Xina que deia que el virus no es transmetia entre persones. Malgrat que també hi havia informes que venien de Taiwan que deien que sí que es transmetia entre humans. Què va fer l'Organització Mundial de la Salut? El que va fer és fer-li cas a la Xina, perquè, doncs, perquè per qüestions de politiqueig, Taiwan és un país que no està a l'OMS i per tant és un país que no l'hem d'escoltar, la Xina l'hem d'escoltar, per culpa d'això vam permetre els viatges, per culpa d'això es va escampar per tot arreu i quan van tancar Wuhan ja era massa tard, el virus ja havia sortit per tot arreu. És a dir, que per una banda el politiqueig dels estats-nació, la Xina, per fer politiqueig i no deixar que parlin amb Taiwan, doncs ens ha sigut una part de la raó per la qual això s'ha escampat. Una altra part del problema ha estat que l'Organització Mundial de la Salut, malgrat que està plena de grans científics, és la que ha de traduir la ciència a polítiques. Són els que saben llegir els articles científics i els que ens han de dir, mira, segons els articles científics, jo recomano que feu A, B, C o D. I en moltes ocasions, jo crec que aquí s'han equivocat enormement perquè la lectura que han fet ha sigut una cosa que a les classes d'estadística, nosaltres els professors d'estadística, sempre expliquem als nostres estudiants, que és, quan diem que no hi ha evidència científica de que una cosa és certa, no hi ha evidència científica de que el virus es transmet entre persones, això s'ha d'interpretar com no ho sabem. No s'ha d'interpretar mai com hi ha evidència científica de que no passa. No hi ha evidència científica de que es transmeti entre humans, això no vol dir que hi hagi evidència de què no es transmet. Vol dir que no ho sabem. I quan tu no ho saps, la traducció d'això a polítiques ha de ser, escolta'm, posem-nos en el pitjor escenari possible. Què passaria si realment es transmetés? Doncs passaria que si es transmetés, aquesta gent que estem deixant que viatgi des de Wuhan ho transmetrà a tot el món. I per tant, una cosa que hauria de ser local a Wuhan acabarà sent mundial. I això ho han fet diverses vegades l'OMS. Ho ha fet, per exemple, recordeu que tots ens deien que no hi havia evidència de que es transmetés asimptomàticament. Com que no hi ha evidència de que es transmeti asimptomàticament, doncs escolta'm, l'únic que has de fer és mirar quan veus algun xino que tos, t'apartes i ja està, perquè la gent que no tos no t'ho pot transmetre. Això va resultar ser mentida. També ens van dir que no hi havia evidència de que les mascaretes funcionaven i la gent ha anat sense mascareta durant mesos i això ha resultat ser un problema. És a dir, no podem cometre l'error de dir com que no hi ha evidència de que X és cert, pensar que això vol dir que X és fals, perquè si resulta que X no és fals, doncs resulta, aleshores tenim no un petit problema, sinó una catàstrofe. Jo crec que aquí l'OMS ha fracassat d'una manera estrepitosa. Ara que parlava vostè de les mascaretes, com pot passar que en un món globalitzat com el que vivim, el gran drama hagi estat la manca de testos per tothom i fins i tot al començament mascaretes? Com ha pogut passar això?
Bueno, una altra de les coses que ha passat és que aquest món que ens havíem muntat de gent de països solidaris que s'ajudaven els uns als altres, els països s'han comportat com a llops, com a llops, com a manades de llops llançant-se els uns sobre els altres. Fins i tot països germans dins de la Unió Europea diguem, han intentat acaparar tot el material sanitari, deixant en els països germans, que potser fins i tot necessitaven més que tu el material, doncs el deixar-lo sense. L'exemple d'Alemanya ha estat catastròfic. Van ser els més llestos, va ser els que es van despertar primer i van dir, escolta'm, aquí necessitarem mascaretes, necessitarem respiradors, van anar als mercats, van acaparar milions de mascaretes, milers de respiradors, però escolta'm, quan van veure que ells no necessitaven tantes, que aquestes es necessitaven a Itàlia, a Espanya i al Regne Unit, doncs escolta'm, se les han quedat totes. I aquest comportament poc solidari dels estats-nació, d'aquests estats que figura que ens han de protegir, doncs jo crec que ha sigut una altra de les grans catàstrofes que hem vist. Hem vist imatges lamentables, hem vist Turquia robant material que havia comprat a Espanya, hem vist Estats Units pagant 5 vegades més del que havia pagat ja a altres països per tenir les mascaretes, per quedar-se-les ells, i escolta'm, tant els hi fotia que si en aquest país al qual li prenien les mascaretes hi havia milers de morts o no hi havia milers de morts. Aquí cadascú ha tirat per beneficiar els seus conciutadans, els seus votants, i ha tingut una manca de respecte per la resta de la humanitat que a mi m'ha semblat esfereïdora. Vostè, que generalment sempre defensa que els governs han d'intervenir poc en general, en el cas d'aquesta pandèmia, una pandèmia global, els governs des del primer dia han agafat les regnes, no?, d'aquesta crisi per prendre decisions i per gestionar la crisi. Diria que ho han fet bé? A veure, jo diria que, diguem, el qui surt més mal parat de tot aquest episodi són els governs. Els governs, recordeu, hi havia un gran debat sobre, diguem, més liberalisme o més llibertat o més intervenció pública. Jo estic d'acord que els mercats tenen problemes en algunes ocasions, tenen molts problemes precisament per fer front a problemes que anomenem externalitats, si jo surto al carrer t'infecto a tu, que no tens res a veure amb mi, i al crear un problema, diguem, amb altres persones, doncs s'ha de restringir la meva capacitat d'infectar-te. Això són problemes d'externalitats i tots sabem que els mercats tenen problemes greus a l'hora de solucionar aquests problemes. El que passa és que sovint els analistes que parlen de com se soluciona això parlen d'un estat idíl·lic que surt en els llibres de text, que sap fer de tot, que fa tot bé, no només ho sap fer, sinó que té tot planificat i ho entén tot perfectament. I el que ens hem trobat és una sèrie de governs del món real, no del llibre de text, del món real, que han representat un estat, un fracàs estrepitós. Estrepitós. A l'Estat, recordeu, tenim un estat del benestar on el qui s'ha d'encarregar de protegir els ciutadans precisament d'aquest tipus de coses és l'Estat, o el govern. Què ha passat aquí? Bé, ja he explicat que primer no ho tenien ni en el radar. No ho tenien al radar. Ja em tornem a explicar que no tenien material, no estaven preparats. I ja sé que molts diran, no, és que això és culpa de les retallades, perquè no tenien materials per les retallades. No eren les retallades. Hi ha països que van tenir més retallades, com Alemanya, que van ser capaços de reduir el seu dèficit i estaven molt més ben preparats. Però és que, a més, no, ni tan sols tenien plans de contingència, que eren gratis. Si el problema fossin les retallades, haguessin tingut un plan que haguessin dit, mira, nosaltres haguéssim fet això, però no ho podem fer perquè no tenim calés. No, no ha passat això. Els ha agafat totalment per sorpresa. Ningú tenia un plan que digués, mira, és possible que hi hagi una pandèmia. Si hi ha una pandèmia, doncs quan tinguem la desena persona infectada farem això. I quan tinguem la 100 farem això altre. I quan tinguem la 1000 farem això altre. I farem aquesta confinació. I després farem això. I quan tinguem tants morts farem això. I després desconfinarem d'aquesta manera. Ningú tenia aquest plan. Ha sigut una improvisació total. Total, perquè ningú, aquests que ens havien de protegir, ningú ni tan sols ho havia pensat. És més, un cop han improvisat, han intentat fer guanys polítics. Recordeu, per exemple, el govern espanyol. Després parlaré del govern americà, però el govern espanyol, què és el primer que va fer el govern espanyol?
una campanya de màrqueting. Es va gastar 4 milions i mig en una campanya que deia este virus lo salvamos unidos o lo derrotamos unidos, no me'n recordo. Unidos, la paraula clau era unidos. Per què? Doncs perquè en el seu cap encara no tenien la pandèmia al cap, en el seu cap encara estaven lluitant amb la unitat d'Espanya i contra l'independentisme, i per això van pensar, això ara els fotarem i posarem aquí la paraula unidos i veuràs tu com els derrotem. Improvisació total, 4 milions i mig en un moment en què havien d'estar comprant mascaretes en un programa de màrqueting. La segona cosa que van decidir va ser donar 14 milions i mig per a les empreses de televisió privades perquè no els critiquin. Diguem, de seguida es van pensar que estaven en una guerra, i amb la guerra el més important és la propaganda, i el primer que van pensar és amb la propaganda. Fixeu-vos si no tenien plans, no tenien ni idea del que estava passant. La tercera cosa que van fer va ser posar militars a davant de tot i centralitzar totes les decisions en un senyor, que és el ministre de Sanitat, que fa 35 anys que no compra ni una aspirina. 35 anys fa que el Ministeri de Sanitat no té competències de sanitat, no sap anar pel món a comprar res. Doncs bé, aquest senyor, de sobte, és l'encarregat d'anar pel món a comprar mascaretes, i li prenen el pèl, li roben les mascaretes, li donen testos falsificats, i així una cosa darrere l'altra. Hem vist uns espectacles dantescos, tot perquè era fruit de la improvisació. S'havia d'haver deixat els que saben anar a comprar, que són les comunitats autònomes que porten anys comprant, si vols coordinar-les entre elles, però són els que tenen els contactes, els que tenen els canals de distribució, els que havien d'haver comprat, i en canvi ho van fer tot d'una manera improvisada, polititzada, i per tant la catàstrofe ha estat diguem, innecessàriament greu. Hem tingut molts més morts dels que havien d'haver tingut. Però, diguem, això no és un problema només d'Espanya. Això ha passat a molts països del món. El meu país, diguem, els Estats Units, el president aquest de color taronja que tenim, ha sigut catastròfic. El senyor es va negar. O sigui, primer va dir que això era una cosa xinesa i que els xinos ho havien fet fantàstic, va felicitar el Xi Jinping. Després, quan el virus va arribar a Amèrica, va dir, escolta'm, això en 4 dies ho arreglem. Va negar que això fos un problema. Després, quan es veia que sí que era un problema, es va negar a utilitzar els testos que es feien servir internacionalment. Ell va dir, als Estats Units ningú ens ha de dir els testos que fem. Van fer els seus propis testos, van estar testejant durant 2 setmanes a la gent i adonant-se que no hi havia ningú positiu, fins que es van adonar que els testos estaven mal fets, i per tant van perdre un mes que ha acabat també tenint conseqüències catastròfiques. Per tant, diguem, la segona gran lliçó, les institucions internacionals han sigut bastant fracassades, però la segona gran lliçó és els governs han representat un fracàs monumental. I per cert, també m'agradaria recordar que quan aquí es va cancel·lar el Mobile World Congress, i recordo que jo vaig venir al PAX el dia que s'havia cancel·lat, recordeu, que em vau preguntar com és que es cancel·la el Mobile World Congress si l'Organització Mundial de la Salut, perdona, se m'ha acabat el micròfon, si l'Organització Mundial de la Salut diu que no s'ha de cancel·lar, com és que cancel·lem el Mobile World Congress? Recordeu que jo vaig venir aquí a explicar-ho? Recordeu que es va cancel·lar perquè les empreses, que no són les encarregades de vetllar per la nostra salut, però les empreses van decidir no posar en risc els seus treballadors, i una darrere l'altra van cancel·lar. Va cancel·lar Facebook, va cancel·lar Google, van cancel·lar totes. I al contrari, les autoritats, recordeu que l'Ada Colau va sortir a fer públic un programa que es deia Barcelona Opportunity Week. És a dir, quan les empreses havien cancel·lat, ella va dir, escolta, ara farem que tothom vingui a Barcelona la setmana del 24 al 29 perquè han quedat lliures les habitacions i han quedat lliures els restaurants, i això no s'ha de desaprofitar, hem de portar la gent a Barcelona. Fixeu-vos, els que s'han d'encarregar de la nostra salut eren els que deien veniu tots a Barcelona, i els que no s'havien d'encarregar de la nostra salut, els que no tenen la responsabilitat directa, són els que van cancel·lar el Mobile World Congress. Per tant, insisteixo, hem de repensar molt bé el paper de l'Estat, perquè en aquest episodi concret ha estat un fracàs monumental. Clar, ara moltes persones que ens estan veient pensen, i ara què? No? Ara que estem ja en fase de desescalada, dilluns, de fet, pràcticament tot Catalunya, exceptuant Barcelona i l'àrea metropolitana, estaran ja en fase 1. El món que ens ve ara, professor, serà com el que havia hagut abans de la pandèmia, o s'hi assemblarà una mica, o radicalment diferent? Una mica s'hi semblarà, però hi haurà grans canvis
grans canvis a tots els nivells. Jo, tots els canvis que jo veig, que estic veient, que ja se'ls estem veient, són canvis que jo els resumiria tots en una frase, en una paraula, que és acceleració. S'estan accelerant tendències que ja ve, que ja veiem. No? Una d'aquestes tendències, per exemple, és la no desintegració, però la pèrdua de papers i d'influència de la Unió Europea. La Unió Europea, que recordeu a l'època que vam aprovar l'euro, semblava el centre de l'univers perquè, diguem, teníem una moneda que podia competir amb el dòlar, però 5 anys més tard, recordeu, el 2005, van començar a haver-hi aquells referèndums de la Constitució, i van començar a perdre els referèndums, i aquí Europa ja va començar a patir. L'any 2008 va venir la crisi econòmica i es va fer evident les baralles entre els del nord o els del centre i els de la perifèria. La perifèria eren Portugal, Espanya, Itàlia, Grècia i també Irlanda, i els del nord o els del centre acusant els del sud de ser malbaratadors, de fer festes i casaments grecs amb els calés del nord, i per tant no volien pagar, els del sud dient que ens estan obligant a fer retallades i per això estem patint per culpa de la Merkel. És a dir, va haver-hi unes tensions entre europeus brutals, unes tensions que es van accentuar, es van seguir accentuant a través dels anys, quan els partits d'extrema dreta van començar a guanyar eleccions. Va començar el Haider a Àustria, Le Pen a França, a Holanda, a Dinamarca, i això ha culminat amb una de les bufetades més grans que ha patit la Unió Europea, que és el Brexit. El segon país més gran, o més poderós i més potent econòmicament de la Unió Europea, ha marxat, ha demanat el divorci perquè no estava content amb aquests tractes. I per tant, aquesta tendència d'Europa d'anar perdent poders s'anava veient, però ara jo estic segur que la gent es pregunta exactament per què ens serveix Europa. De què ha servit Europa amb aquesta catàstrofe? Quin paper ha jugat Europa? Ja hem vist que els països s'han comportat com a llops entre ells. Ara també estem veient que no es volen ajudar entre ells. Els països del nord tornen a dir: no podem ajudar, havíeu d'haver reduït el dèficit i no ho veu fer. Quan nosaltres us li dèiem al Montoro el dèficit ha de ser del 2%, el Montoro ens colava la moto i ens fotia el 3%. I com que no heu fet cas, doncs ara no us ajudarem. Els països del sud dient: escolta'm, si no sou capaços d'ajudar-nos quan s'han mort 27.000 espanyols, 30.000 italians, jo què sé quants francesos, si Europa no ens serveix per ajudar-nos ara, de què serveix Europa? I per tant tornen unes guerres, unes divisions, en un moment en el qual ens hauríem d'estar ajudant. Europa, si servís per alguna cosa, hauria de servir per això. I fixeu-vos la diferència que hi ha. En el tema econòmic, els americans ho han gestionat bastant bé. De seguida van aprovar un pressupost de 2 bilions de dòlars i ara estan a punt d'aprovar-ne un de 3 bilions addicionals. 3 bilions addicionals, i Europa encara estan aquí tocant les castanyoles i tocant el violí. Per què? Doncs perquè Europa està mal construïda. No pots tenir una unió monetària i no tenir una unió fiscal. Quan als Estats Units hi ha un problema, hi ha l'huracà Katrina a Nova Orleans, el govern federal agafa 2.000 milions de dòlars i els envia a Nova Orleans i no ha de demanar res a ningú. Això, Europa, com que no té govern federal, no pot fer. Europa no pot enviar ajuda a Espanya ara mateix perquè té una gran quantitat de morts. No pot. El que han de ser són els altres països. Si als Estats Units tu haguessis de demanar a Nova York, escolta'm, voleu ajudar els de Nova Orleans? Si haguessis de demanar a Chicago, i haguessis de demanar a Illinois, perdona, i haguessis de demanar a Califòrnia, haguessis de demanar a altres llocs, molts et dirien que no. I escolta'm, és que els de Nova Orleans no ens van ajudar a nosaltres quan vam tenir problemes, no? Però com que hi ha un govern federal, doncs l'ajuda arriba. A Europa no passa això. A Europa hi ha problemes a Portugal, hi ha problemes a Grècia. Què passa? Doncs que els finesos diuen: nosaltres no ajudem, i els holandesos diuen: nosaltres tampoc, i els alemanys diuen: nosaltres tampoc. És a dir, està mal construïda Europa. I aleshores això només s'arreglarà de dues maneres. Una, que Europa col·lapsarà, o bé haurem de fer les reformes, s'acceleraran les reformes que eren necessàries, que tothom veia que eren necessàries, però que ningú a Europa era, diguem, es veia capaç de fer. Per tant, aquesta és una tendència que estic veient. Altres tendències les estem veient en la feina. Teletreball. Tots estem fent cursets accelerats de teletreball. Tots ara som experts en Zoom, en fer reunions, i
fixa't que moltes d'aquestes coses, que ja hi eren, que ja existien, el Zoom no se l'ha inventat algú ara, ja feia anys que existia, però no el feien servir. I ara de sobte no tenim por. I ara de sobte les empreses descobreixen que, escolta'm, no passa res que la gent treballi des de casa. I aquesta tendència que ja existia, ja hi havia gent que començava a treballar des de casa, ja hi havia el que dèiem la gig economy, moltes empreses diran, escolta, ens estalviarem espai d'oficines, no haurem de llogar aquests edificis d'oficines tan grossos a Barcelona, la gent dirà, escolta, si no haig d'anar a treballar cada dia, si 4 dies a la setmana ho puc fer des de casa, doncs, escolta, en lloc de viure al centre de la ciutat i pagar uns lloguers extraordinaris, doncs viuré a l'Escala i anar cada dia a Barcelona a l'Escala no puc, però un cop a la setmana sí. Per tant, es descongestionaran les ciutats, hi haurà menys contaminació, menys automòbils, i aquesta tendència que en petita escala ja existia, jo crec que s'està accelerant d'una manera ràpida, i això és una de les coses com ens canviarà la desaparició de les oficines i d'aquesta cosa que ens vam inventar, diguem, a la tercera revolució industrial, que eren els edificis d'oficines, que abans no existien, abans hi havia fàbriques, i abans de les fàbriques hi havia tallers de petits artesans a les ciutats. Quan van arribar les oficines, van canviar les ciutats, van canviar fins i tot la manera que vam il·luminar les ciutats, perquè estan totes les oficines il·luminades, doncs de sobte això pot començar a desaparèixer, i l'accelerador de tot això haurà estat el virus. Clar. I després pensava també, professor, per exemple, vostè que també agafava avions gairebé cada setmana, volar s'havia convertit en una activitat a l'abast de tothom. Hi havia qui volava per oci, per turisme, qui volava per feina, però clar, ara volar implicarà, primer quan es pugui fer, no? Però després estem veient que volar suposa una sèrie de condicionants, com per exemple estar en quarantena, és a dir, s'està complicant molt un fet com poder-se moure per tot el món. I això no sé fins a quin punt vostè creu que provocarà la destrucció de molts llocs de treball vinculats a la mobilitat de les persones. Sí, sí, sí. A veure, fixeu-vos que quan vam tenir l'11 de setembre, l'11 de setembre va tenir una destrucció econòmica relativament petita, va caure dos edificis enormes a Nova York, i això són molts, molts calés, van morir 3.000 persones, això m'agradaria també que recordem, sí. Els atemptats de Nova York van morir 3.000 persones, els de Madrid van morir 193 persones, i el de Barcelona 16. I aquí hem estat cada dia dient la llista de morts, i hi havia diguem, 300, 400, 500, 600, desenes de milers de morts cada dia a tot el món, i gairebé ja ens sembla normal. I aquella catàstrofe d'allò va ser 3.000 morts. Però diguem, jo diria que les conseqüències econòmiques i socials dels atacs de l'11 de setembre no van ser els edificis que van caure, ni tan sols els morts, sinó les conseqüències que això va tenir per la seguretat mundial. A banda de que ens vam gastar milers de milions de dòlars perseguint el Bin Laden per les muntanyes de Tora Bora, una de les conseqüències va ser la seguretat, el pànic que ens va agafar tots de volar. Perquè pensaven que podia haver-hi un terrorista a qualsevol lloc. I llavors vam crear un sistema de seguretat i vam permetre, tots vam permetre, doncs, que els policies que estaven a la seguretat ens miressin el bolso, ens robessin l'aigua, s'emportessin el iogurt del nen i que et toquessin el cul simplement per la seguretat. Unes coses que no haguessin tolerat abans, de sobte els atacs terroristes permeten que nosaltres ho tolerem, i tots vam passar hores i hores. Jo si hagués de cobrar les hores, diguem, que m'he passat jo a les cues dels aeroports, les cues de seguretat dels aeroports, les cobrés el salari mínim, seria milionari de la quantitat d'hores que hi ha hagut de perdre jo a les cues dels aeroports. I això tots ho vam acceptar perquè millorava la nostra seguretat, oi que sí? Sí. Doncs benvinguts al nou món, perquè això ara es multiplicarà. Perquè ara no només tindrem els controls de seguretat per evitar terroristes, sinó que tindrem els controls de seguretat per evitar que la persona que portes al costat porti virus. I jo no sé ben bé què faran, però segur que ens començaran a demanar invasions de la nostra privacitat. Que si el nostre historial clínic, que si haurem de deixar les nostres dades biomètriques, la temperatura, les pulsacions, tot això, que ells tots hi tinguin accés, i per tant, diguem, no només perdrem més hores i els viatges es faran més cars, sinó que assistirem a una nova pèrdua de llibertat.
I això també és una acceleració d'un procés que ja existia. Recorda que fa uns mesos la gran discussió era que si Google ens espiava, recordeu? Tu li compres un viatge a la teva parella a París i de sobte et apareixen anuncis de París i dius, ostres, com pot ser, m'estan espiant. I no ens estaven espiant, el que passava era la intel·ligència artificial, que gràcies als passos que tu deixes, a les petjades que tu deixes quan vas per internet, la intel·ligència artificial, les grans companyies són capaces de predir el que t'agrada, el que tu voldràs comprar, i ells s'avancen als teus passes i t'anuncien abans que tu compris perquè tu compris. Estem d'acord? Sí, sí. Per tant, tot això ja existia, tot això ja existia. El que passa és que el virus ho accentua. I tots els debats que teníem sobre la privacitat, ara nosaltres, i de la mateixa manera que ens vam baixar els pantalons a l'11 de setembre, ara ens els tornarem a baixar i direm, ah, no, si és per protegir-me, doncs escolta'm, que m'espiïn, que mirin el meu mòbil, jo això em rebel·lo, jo no vull que Google o Facebook tinguin accés a les meves dades i tinguin la capacitat de predir el que jo penso, perquè és perillosíssim això. Però és que hi ha una altra banda del món, que és la Xina, on això no ho fa ni Google ni Facebook, sinó que ho fa el govern. Imagina't que el govern sigui capaç de predir el que tu penses, el que tu sents, que t'ensenyen una foto del Xi Jinping i que ells saben, diguem, vegin que tremoles. Això és perillosíssim. I jo, fins ara hi havia, diguem, el món nord-americà on el qui t'espiava eren les empreses, teníem el món xinès on qui t'espiava era el govern, i llavors teníem els europeus que més o menys ens havíem negat a que ens espiessin. I diguem, escolta'm, nosaltres no donem les dades a ningú, la privacitat és important, més important que qualsevol altra cosa, encara que perdem la carrera de la intel·ligència artificial, no donem dades, vale? I Europa perdia la carrera de la intel·ligència artificial. Això canviarà, perquè ara la gent dirà, no, la privacitat no és tan important, lo important és la seguretat, lo important és garantir que jo quan entro en un hotel o vaig en un avió, diguem, les persones que estan a la meu voltant no estaran contaminades, perquè aquest virus desapareixerà. No sé si d'aquí un mes, d'aquí dos mesos, d'aquí dos anys, però la por quedarà, com va quedar la por del Bin Laden. El Bin Laden ja fa anys que és mort, però ens va quedar la por, i aquí ens seguirà quedant la por, perquè pot haver-hi un altre virus, i després ens diran que pot venir un bacteri, i aquesta histèria que ara tenim seguirà, i seguirà durant anys, i per tant haurem d'aprendre a conviure amb ella, però ens haurem de defensar dels abusos de poder dels poderosos, ja siguin empreses tecnològiques, ja siguin els estats. Clar. Tenint en compte pel que vostè explica, que el món no tornarà a ser com era, que fins que no hi hagi una vacuna haurem de conviure, no? Economia i virus i la vida en general hauran d'aprendre a conviure. Hi ha molts empresaris, molta empresa que ara tornarà a aixecar la persiana i es pregunten si podran continuar endavant o no. Per tant, per acabar-ho, professor, hi ha espai per l'optimisme en aquesta nova quotidianitat que ens ve? Jo crec que sí, jo crec que hem de ser optimistes. Diguem, abans he explicat el fracàs de la major part d'institucions internacionals, però a l'altra banda de la balança, fixeu-vos la cooperació que està havent-hi entre tots els científics del món. Cada vegada que algú de qualsevol país del món descobreix una cosa, ho posa immediatament a internet, tots els altres ho saben, i per tant la comunitat científica és un exemple de com la cooperació és bona i es pot fer, i a més comportarà resultats positius. Però, a banda d'això, el que estem veient és una altra acceleració d'una altra tendència, que és la de la desglobalització. Des de l'any 90, quan va caure el mur de Berlín, el món es va convertir en una unitat, el món globalitzat, on les coses es produïen, abans teníem el món soviètic, el món occidental i el tercer món, tot això va desaparèixer i vam ser un sol món globalitzat on, diguem, una bicicleta que té 300 components es feia 21 països diferents, i els components anaven passant d'un lloc a l'altre, i hi havia un país que feia només el tap de plàstic del tubo per inflar la roda, una cosa petita, però cadascú feia el seu tros. A veure, aquest món de l'any que es va començar a muntar l'any 90 es va començar a desintegrar el 2008 amb la crisi, es va començar a desacoplar, la Xina i els Estats Units van començar a tenir recel l'un de l'altre, els americans acusant els xinesos de robar la propietat intel·lectual, els xinesos acusant els altres de posar-los massa pressió i de fer servir el seu poder excessiu. Això es va accentuar quan va arribar el president Trump i de sobte, diguem, va començar a
acusar tots els estrangers de tots els seus mals, i per tant ja estàvem en un procés de desglobalització, de desacoplament entre Occident i la Xina, i això s'accelerarà. Tots heu vist que els Estats Units ara donen les culpes de tot a la Xina que depenia financerament dels Estats Units, les grans empreses xineses cotitzen a la borsa de Nova York, a poc a poc ja estan marxant, Alibaba, Tencent, ja estan marxant, començant a cotitzar a Hong Kong, el món s'està separant i per tant anem cap a un món, en lloc de ser un món unipolar on tot el planeta està junt, on hi haurà dues globalitzacions, una serà la de l'òrbita xinesa, una altra serà la de l'òrbita occidental, nord-americana i europea. I per tant, fixeu-vos que hi haurà moltes indústries que fins ara estaven concentrades a l'Àsia que tornaran. Moltes de les indústries que estaven aquí fa anys i que van marxar cap a l'Àsia tornaran. No tornaran de la mateixa manera que eren abans. El tèxtil no tornarà a Sabadell de la mateixa manera que hi havia tèxtil a l'any 70, però algun altre tipus de cosa sí que tornarà. I els empresaris i els emprenedors que siguin capaços de veure aquestes tendències, que siguin capaços d'adoptar les tecnologies per capturar alguna d'aquestes indústries, doncs podran crear nous models de negoci, noves cadenes de valor separades de la Xina, i per tant estem davant de grandíssimes oportunitats. També estem davant de grandíssimes oportunitats perquè hi haurà una nacionalització de la por. Ara no voldrem que ens torni a passar el de les mascaretes. Per tant, voldrem produir mascaretes, voldrem produir respiradors, voldrem produir qualsevol cosa que ens protegeixi de qualsevol tipus o qualsevol de virus o qualsevol tipus de bactèria. Voldrem produir els nostres aliments. També era una tendència que teníem fins ara, que anàvem veient el comerç de proximitat. La gent vol menjar coses que estan a la vora. Això la crisi aquesta ho accelerarà. I també és una oportunitat pels pagesos per poder relacionar-se directament amb els clients sense utilitzar cadenes de distribució com Amazon, utilitzar cadenes locals, poden sortir cadenes locals, els pagesos poden contactar directament sense haver de pagar intermediaris. Per tant, apareixen tot d'oportunitats de negoci que jo no les sé, però els emprenedors que siguin vius i que tinguin capacitat de lligar-se, de liar-se amb gent, amb joves que sàpiguen de tecnologies i vegin cap on va el món, jo crec que està ple de grans oportunitats pel qui les sàpiga veure i les sàpiga aprofitar. Doncs ens quedem amb aquest missatge optimista. Professor Salim Martín, un plaer, com sempre, escoltar-lo. Fins la propera ocasió. Cuidi's! Bona tarda, bona nit. Que vagi bé, bona nit.